aquesta campanya avui clourem amb aquest acte, aquesta campanya magnífica amb la música, amb les veus, que també es transmeten com una ona expansiva i que serà un punt final d'un mes d'actes, tallers, conferències que s'han dut a terme a la nostra ciutat. Que les dones, pel fet de ser dones, no vegin disminuïts els seus drets. Qualsevol persona que hagi conegut a la víctima rebrà l'impacte. L'impacte d'una ona expansiva. Si em matessin per ser dona, afectaria la meva filla Abril i el meu fill Noah, la meva parella, el David, els meus germans i les meves germanes, Esther, Josep, Conchi, Ramon, Rosa, Joan, Mari Carmen, Rafa. La força de l'ona expansiva ha de ser la força per aturar-la i l'impacte, la contundència per preveure-la i actuar. Un vaixell al port pot estar segur, però no ha estat construït amb aquest fi. Naveguem contra les ones per canviar el rumb de l'àrea.